Aquesta setmana entrevistam a mossèn Bartomeu Villalonga, capellà de la diòcesi de Mallorca. És llicenciat en dogmàtica per la Universitat Gregoriana de Roma i és actualment capellà de les parròquies del terme de Santanyí. Aquests dies ha estat a Menorca per oferir unes xerrades quaresmals a Maó i a Ciutadella. Bon dia, Bartomeu, i benvingut. Molt bé, moltes gràcies per la vostra convidada. Molt agraït. Gràcies a tu per estar aquí entre els nostres. En la primera xerrada quaresmal vas manifestar que tot és obra i paraula de l'amor de Déu. En aquest sentit et volíem demanar perquè cada un de nosaltres som una paraula de Déu pronunciada al món. Pues mira, l'objectiu era un poquet que la gent que pogués venir en aquestes xerrades pogués descobrir un poquet això, no? Que cada un de nosaltres, com diu el llibre de l'Apocalipsi, quan l'autor Sant Joan escriu a l'església de Pèrgam, hi ha un petit verset, que és el número 17 del capítol 2 de l'Apocalipsi, allà on surt que el Senyor dona a cada un una pedra blanca on hi ha inscrita el nom que Déu mos dona a cada un de nosaltres i que silencia en el món per dir-le a nosaltres, no? I un poquet aquest era l'objectiu de la primera part de la primera xerrada, no? Que tothom pogués intentar descobrir aquest nom, perquè tots nosaltres som paraula de Déu i som una paraula de Déu que Déu ha dit a la creació, que ha dit a la humanitat, però que només l'hem rebut de nosaltres. I nosaltres hem de descobrir quina és aquesta paraula en la qual Déu parla a través de nosaltres. I aquest ha estat l'objectiu de la primera part de la primera xerrada d'aquests dies. I en aquest sentit vas indicant que tots hem estat cridats en un moment concret de la història i que Déu ens ha confiat una missió, per exemple, ser catequistes, formar una família cristiana, ser capellà, ser religiós... Sí, tots hem estat cridats. Uns han estat cridats per ser preveres, altres han estat cridats per ser religiosos o per viure una vida religiosa, i altres han estat cridats per ser pares i mares de famílies, no? I per tant tots hem de descobrir aquesta missió a la qual Déu mos ha cridat. I també vas parlar d'Abraham i vas indicar que és un gran exemple de conversió, de trobada amb Déu. Què ens aporta el seu testimoni per a viure més plenament la nostra fe? Pues sí, moltes vegades l'Antic Testament és un gran desconegut, no? a dins nosaltres, no? Però a mi m'agrada molt l'exemple d'Abraham, que és el nostre pare en la fe, no? Tradició jueva cristiana, i pues, en Abraham és important perquè Déu fa un pacte, fa una aliança amb ell, i Abraham s'ha de fiar de Déu. Abraham no sap el que Déu li depara, no sap el que Déu li demana, però se fia i confia i espera amb el Senyor. I per això, per aquesta confiança que té Abraham en la promesa que Déu li fa, Abraham se converteix en pare de totes les nacions, no? Per tant, ell ha de partir a dins la foscor, ell s'ha de fiar, li dona una terra promesa que no serà seva, és una terra que està ocupada per el poble cananeu i per tant és una terra del qual mai Abraham podrà prendre possessió perquè recordi que tot és do de Déu, que tot és obra de Déu i que tot és un regal de Déu. I una cosa que vaig dir en aquestes conferències el primer dia de les dues que he anat fent és que podem passar a dins la vida com a peregrins. Abraham és un exemple de peregrí, per tant mos ensenya a ser peregrins, perquè el peregrí és aquell que du una motxilla petita, que sap que tot li ve, que tot li és regalat, que ha de viure de la providència, que s'ha d'esforçar, que ha de caminar, etc. I podem anar per la vida com autèntics turistes, no? Consumint, només mirant i fora aprofundir en res, en maletes que pesen tonelades de coses perquè sempre volem acumular, volem tenir. Per tant, Abraham és aquest que ens ensenya a viure la vida com un autèntic peregrí, o si volem viure la vida com a turistes. Nosaltres que sempre som illes que estan dedicats al turisme, sabem prou bé el que significa anar de la vida com a turista. I en la segona xerrada quaresmal vas reflexionar sobre dos personatges importants durant la passió de Jesús, que són Pere i Maria Magdalena. Què podem aprendre els cristians d'avui dels seus testimonis?
Bueno, a Sant Pere jo l'enfoc a la xerrada partint de com és ell. Pere és capaç de lo més gran, però Pere és capaç de lo pitjor. No? Pere és aquell que fa la primera confessió de fe, la primera confessió de fe cristològica, tu ets el Messies, tu ets el fill de Déu, i li promet que el seguirà fins a la fi del món. Però després Pere, quan arriba la passió, renega d'ell, no? I Pere experimenta l'amargura de la decepció que té respecte a ell mateix, no? De veure que no ha estat capaç de complir allò que li havia promès en el Senyor. I després me faig referència molt a un diàleg que té lloc de vores llac de Galilea, de Jesús ressuscitat amb Pere. No? Jesús li demana: Pere, m'estimes? I li demana fins a 3 vegades. No? Jesús li demana d'una determinada manera i Jesús li demana si l'estima amb un amor total i incondicional, i Pere és capaç només de respondre-li que l'estima amb un amor d'amistat que no és total, que no és incondicional. No? I en el final, Jesús li respon: Pere, m'estimes amb aquesta capacitat limitada que tens per estimar-me? M'estimes així? I li diu Jesús: pastura les meves ovelles. Jesús és el que s'adapta a la nostra manera d'estimar i no són nosaltres que ens adaptam a la manera d'estimar de Jesús. No? I després Maria Magdalena, que és la primera en descobrir a Jesús ressuscitat, no? Que és la primera que és capaç de veure el Senyor i de dir als altres que el Senyor ha ressuscitat. El papa Francesc mos ho ha recordat molt darrerament, no? Que Maria Magdalena és l'apòstol dels apòstols. Exacte, no? Sí. I per tant, i això també és veure com aquesta dona és capaç d'aixecar la voluntat d'aquells apòstols, no? Perquè, fixeu-vos, una cosa que a mi m'agrada molt dir: els apòstols, homes que són triats i volguts per Déu perquè estiguin amb ell, en Jesús, són els primers que l'abandonen. Els únics que no l'abandonen són les dones de l'Evangeli, i entre elles Maria Magdalena, que resta dreta en el peu de la creu. No? I després és Maria Magdalena la que encoratja en els homes a creure que verdaderament el Senyor ha ressuscitat, que no tot ha acabat. Jo crec que de Maria Magdalena podem aprendre una gran força, un gran ímpetu que fa que puguem compartir i viure la nostra fe. I ja per anar acabant breument, Bartomeu, la Quaresma és un temps propici per a redescobrir que Déu sempre és al nostre costat, perquè com va dir Teresa de Jesús, qui té Déu res li falta, i de fet ho vas comentar també a unes xerrades. Mira, crec que aquest temps és un temps que se mos regala, tenim 40 dies per davant, per de qualque manera tornar a posar a Jesús, en el Senyor, en el centre de la nostra vida. No? Moltes vegades mos oblidam, la nostra vida és molt complicada, tenim moltíssimes de coses, tot el dia correm, tenim moltes coses i mos oblidam del Senyor. I aquest temps de Quaresma ens ajuda en això, posar en el centre de la nostra vida en el Senyor. I com vaig dir, com bé has dit, a la darrera part de la primera xerrada, vaig fer referència a Teresa de Jesús, no? Que Teresa de Jesús va ser capaç de dir allò que diu tan bé, no? Nada te turbe, nada te espante. No? I ella acaba dient: solo Dios basta. Solo Dios basta. Ella va ser capaç de fer aquesta experiència que també va fer Abraham, que també va fer Pere, que també va fer Maria Magdalena. Solo Dios basta. I jo crec que això és la convidada, el final de les dues xerrades que he fetes, és convidar que la gent també faci aquesta experiència i poder arribar a dir: solo Dios basta. Que només Déu sigui allò que mos basti per la nostra vida i que sigui el que mos doni tot el que necessitam per ser persones. I doncs quedam amb aquesta reflexió final. Moltes gràcies, mossèn Bartomeu Villalonga, per estar aquí amb tots nosaltres. Moltíssimes gràcies per la vostra convidada i enhorabona per tenir nou bisbe. Gràcies. Gràcies. Bon dia. Bon dia.